siguin benvinguts a Bona nit, Pitiuses, l'espai d'actualitat de la televisió d'Eivissa i Formentera. Primer tram del programa, una entrevista, i segona part del programa, un debat amb els diversos representants polítics. Avui té l'amabilitat d'acompanyar-nos el senyor José María Vicente Bossó, a qui saludarem com a president del Partit Popular a Eivissa, però també, en aquest cas, com a secretari executiu nacional del Partit Popular. Ara en parlarem de tot plegat. Bona nit, com està? Molt bona nit, moltíssimes gràcies per rebre-me aquesta nit a Bona nit, Pitiuses. Un plaer. Com dic, són molts els fronts oberts que tenim i que anirem desgranant amb vostè. Per això ens ajudarà en Juanan Torres, el responsable dels informatius de Setet. Bona nit, Juanan. Molt bona nit. Moltes gràcies per estar amb nosaltres i en nom del periòdico d'Eivissa i Formentera avui ens acompanya José María del Amo. Què tal? Bona nit i benvingut. Buenas noches, gracias. Bé, hem viscut amb molta intensitat els canvis dels darrers mesos, molts canvis, molt ràpids en el Partit Popular, i un d'aquests canvis, concretament l'arribada del senyor Feijóo a la presidència del Partit Popular, li ha afectat a vostè directament. Bé, jo crec que es va produir en un moment donat una situació complexa, una situació dura des del punt de vista de tots els afiliats i simpatitzants del Partit Popular, no? Però també crec que hem donat resposta en un temps rècord, no? Vàrem fer un congrés extraordinari, vàrem triar Alberto Núñez Feijóo com a president nacional del partit. Ell ha deixat les seues responsabilitats a Galícia i ha conformat una executiva, no? I en aquest sentit jo crec que hem fet les coses bé, no? Per donar als ciutadans, al final és del que es tracta, una alternativa de polítiques al nostre país, no? Una alternativa creïble, una alternativa seriosa. Si em permet, el Partit Popular ha passat d'una situació pràcticament de caos, efectivament, es va produir fa uns mesos una situació de caos, jo m'atreviria a dir, a una situació justament tot el contrari. I això vol dir, o poden ser, dues coses. O bé que hi ha un partit molt sòlid al darrere i té una capacitat de resposta molt ràpida, o bé que això ja estava preparat d'alguna manera. Jo crec que hi ha un partit molt sòlid, no? Darrere del que veiem com a Partit Popular, no? La nostra gent està a tot arreu de tots els pobles del nostre país, no? I quan se produeix una situació complexa i greu, com es va produir, jo crec que va haver una certa unanimitat, també per una raó, i és perquè tots segurament esperàvem que en juny del 18 Alberto Núñez Feijóo donés la passa i en aquell moment no es va produir, no? Per tant, havia unanimitat en aquell moment i ara ha hagut unanimitat igualment, no? Juana. Què tal? Molt bona nit, senyor Mari Bossó. M'agradaria que m'explicàs quines diferències hi veu vostè entre el senyor Feijóo i el senyor Pablo Casado. Amb què ha guanyat el Partit Popular? Bé, jo crec que el projecte polític del Partit Popular és el mateix, no? I el que són els principis bàsics, les idees, els valors del Partit Popular són les mateixes, no? Defensades per en Pablo Casado en el seu moment, ara defensades per Alberto Núñez Feijóo. Segurament Alberto Núñez Feijóo aporta haver governat, haver gestionat durant 4 legislatures Galícia, tenint una confiança molt, molt majoritària dels gallecs, no? I això segurament dona un poso que segurament ens va molt millor de cara a presentar una alternativa al govern d'Espanya. Tot això, tots aquests canvis venen de fa 4 anys. Un dia com avui del 2018, crec que vostè devia ser en el Congrés dels Diputats en què es va fer la moció de censura en Mariano Rajoy i automàticament va passar a ser president en Pedro Sánchez. Com han viscut aquests 4 anys vostè? Primer en el Congrés i després ja en el Senat. Quin balanç mos queda d'aquests 4 anys de sanchisme? Bueno, la veritat és que en aquell moment, fa 4 anys, el Partit Socialista va posar en marxa, evidentment, una moció de censura legítima, en democràcia, a aquests mecanismes, no? Però segurament fonamentada en qüestions molt, molt endebles, no? Va veure una oportunitat i va presentar una moció de censura fonamentada en coses que no exactament eren així. Els balanç d'aquests 4 anys jo crec que han estat pitjors pel nostre país, no? Tenint en compte, evidentment, que ha hagut una pandèmia i ha hagut un procés molt complicat des del punt de vista sanitari i arrel d'això des del punt de vista econòmic, no? Però
Ja antes de la pandèmia, ja el 2019, la situació anava en desacceleració, degut a les polítiques equivocades del senyor Sánchez, no? I ha continuat així. Avui tenim una situació econòmica molt pitjor. Varen fer-ho molt pitjor que la resta de països a la pandèmia i ho estan fent molt pitjor que la resta de països els darrers, pràcticament, en la recuperació. Serem el darrer país en recuperar el PIB, el Producte Interior Brut, de tota la Unió Europea. No ho recuperarem fins les acaballes de 2023. Per tant, això es deu a una política econòmica que no funciona, una política econòmica equivocada, i nosaltres hem de presentar una alternativa d'aquesta política econòmica, com ha fet el president Núñez Feijóo en su pla de mesures per al rescat de les famílies al nostre país. Buenas noches. Yo quería saber si hay un efecto Feijóo en la sociedad española, porque se pasó del Partido Popular hundirse en intención de voto a estar ya por encima del PSOE, o si es que lo está haciendo tan mal el gobierno de Pedro Sánchez que pongan a quien pongan, el Partido Popular solo puede ir para arriba. Bueno, yo creo que sí que hay un efecto Feijóo, un efecto del presidente. Mire, cuando uno gana o pierde las elecciones siempre se producen las dos cosas, porque el que está lo hace mal y porque el que viene, los ciudadanos creen que lo puede hacer mejor, Y este es nuestro trabajo, hacer que los españoles consideren que hay una alternativa de gobierno seria, creíble, de soluciones eficaces para los próximos años en nuestro país, para sacar a nuestro país de una situación económica muy complicada. Hoy la inflación se come los salarios de los españoles. Con el mismo salario no puedes llenar la cesta de la compra como llenabas antes. Por lo tanto, hay un problema, y una situación económica muy complicada. Por lo tanto, cuando se produce un cambio, pues es verdad que el gobierno lo hace mal, porque hace una política económica que no funciona. Nos llevan diciendo, no, esto irá mejor el próximo trimestre, esto irá mejor en la segunda mitad del año. Calviño es la de la segunda mitad del año, siempre es en la segunda mitad del año y nunca llega. Cuando llega la segunda mitad del año nos vuelve a pasar al año siguiente. Yo creo que hay que cambiar las políticas y, evidentemente, ofrecer una alternativa seria. Volviendo a su persona, yo quería saber cómo y cuándo se entera usted de que Feijóo le ha elegido para su equipo económico. Bueno, me llamó el viernes anterior el vicesecretario nacional, Juan Bravo, vicesecretario nacional, y por la tarde me llamó el presidente. Y básicamente pues, el tema era, oye, hay que trabajar más y esto no está pagado. Entonces, pues nada, pues escucha, esto es súper emocionante, sí, hay que trabajar más y no está pagado. ¿Y en qué consiste exactamente este nuevo cargo? Bueno, creo que hemos de hacer dos cosas, Hemos de intentar afrontar las diferentes iniciativas que el gobierno vaya poniendo encima de la mesa. Ya lo hemos hecho, hemos dicho, mire, aquí hay una alternativa de política económica a lo que usted está haciendo, se la ofrecemos. El presidente Feijóo se la ofreció a Pedro Sánchez, ni nos han hecho caso, pero bueno, nosotros vamos a insistir, Y al mismo tiempo, pues ir construyendo un proyecto y un programa para las elecciones generales que podamos plantear a los españoles. És tot això que decimos, Tot això que decimos que creemos que se puede hacer mejor. A ningú se li escapa, senyor Maribossó, que el PSOE s'ha hagut de recolzar, ha hagut de fer servir la crossa de l'extrema esquerra, de pactar amb altres formacions per poder mantenir-se en el poder. Hi va haver-hi 2 eleccions en aquests 4 anys en què finalment va d'acceptar que Unidas Podemos entrés en el govern. Sembla poc probable que si vostès guanyen les eleccions poguessin governar en solitari. Està preparat vostès per governar amb Vox, com ja han fet altres bandes d'Espanya? Bé, tothom que hagi vist què ha passat en el nostre país des de 2015 fins ara, fins 2022-2015, quan varen entrar en teoria els nous partits, tothom pot fer una lectura de que no ens ha anat molt bé. Vostè parlava d'una moció de censura en juny del 18, però és que jo a més vaig viure una altra moció de censura presentada pel senyor Iglesias, perquè a més varen viure també una parada d'eleccions i tornar a convocar eleccions entre juny del 16 no, desembre del 15, juny del 16, però a més també en abril del 19, novembre del 19, jo crec que tots aquests partits el que han vingut és a donar molta inestabilitat. I mentre teníem un problema d'estabilitat política, la nostra situació econòmica es anava deteriorant, perquè no traiem ses feines, per dir-ho d'alguna manera. I ens hem trobat que no havíem sortit d'una crisi econòmica, la del 2008, i ja tenim una altra en marxa, i ja tenim una altra que també és greu. Per tant, jo crec que
tothom que pugui analitzar aquest període arribarà a la conclusió de que els nous partits polítics no ens han solucionat res. De fet, han pujat com l'escuma i han baixat com l'escuma, no? Tant Ciudadanos en su seu moment, Podemos en su seu moment, i ara Vox puja com l'escuma i ja veurem què passa, no? Jo soc partidari de fer el nostre país i el que van fer aquí a Eivissa el 19. El 19 tothom ens demanava, ¿pero vais a pactar con Vox? ¿Vais a pactar con Vox? No, oiga, nosotros vamos a intentar que los ibicencos nos hagan una confianza muy mayoritaria para poder gobernar en solitario. Lo hicieron los ibicencos en el Consell, també en Sant Antoni, Santa Eulàlia, Sant Joan, y Vox no apareció por ningún lado. ¿Por qué? Porque presentamos un proyecto de amplias mayorías y hemos gobernado en el Consell con Ciudadanos y yo creo que hemos gobernado bien, muy bien. Yo creo que el vicepresidente Javier Torres ha hecho un magnífico trabajo. ¿Se acuerda usted que hablábamos de que se tardaban 5, 6 y 7 meses en la ITV? Y hoy, y desde hace ya 2 años, usted va a la ITV y la pasa en media hora, ¿no? Quiero decir, hemos hecho ese gobierno para los ibicencos en una situación muy complicada de pandemia, el presidente Vicent Marí liderando todas las administraciones, y no nos hizo falta nadie más, ¿no? Si me permite decirlo así. Por tanto, yo soy partidario de que hagamos lo que hizo el Partido Popular de Ibiza en 2019, apelar a una amplia mayoría de los ibicencos, de los ciudadanos de Baleares y de los españoles para gobernar en solitario. Yo quería hablar ahora de otro cargo que tiene usted, que es presidente del Partido Popular de la isla de Ibiza. Quería saber, como presidente del PP, ¿cómo ve usted su partido en cada uno de los municipios, especialmente en aquellos que no gobiernan, en San José y en Vila? Bueno, repito, en 19 veníamos de 4 años de oposición, ¿no? En 2015 perdimos el Consell, perdimos Sant Antoni, perdimos Vila y Sant Josep, y solo gobernamos San Juan y Santa Eulàlia, ¿no? Hicimos 4 años de oposición y le explicamos a los ibicencos, oye, nosotros creemos que podemos dar un nou impuls, ¿no? Y es lo que los ibicencos respaldaron en 2019. Y lo respaldaron para el Consell, lo respaldaron en Sant Antoni con los pactos, que también hemos demostrado que sabemos dar estabilidad a los pactos, tanto en el Consell, gracias, ya digo, a nuestro socio de gobierno, Ciudadanos, pero también en Sant Antoni, gracias a nuestros socios de gobierno también, hemos sabido gobernar con estabilidad. Y es verdad que en Vila y en San José hemos de ofrecer una alternativa de soluciones a los vecinos, tanto en Vila como en San Josep. Y lo vamos a hacer, no le quepa la menor duda. Nos queda un año y yo creo que hemos ido haciendo una oposición al mismo tiempo contundente y al mismo tiempo constructiva. En Vila, por ejemplo, en lo que le puedo hablar yo un poquitín más, hemos liderado la respuesta a la pandemia. Cuando nadie decía nada y el señor Ruiz estaba escondido, nosotros presentamos un paquete de medidas que luego tuvo que asumir en parte con la línea de subvenciones al alquiler. No asumió lo de bajar impuestos porque el señor Ruiz es más de llevar el dinero al banco, pero hemos propuesto todo eso, ¿no? Por lo tanto, yo creo que ahora de lo que se trata es de acabar de hacer la oposición responsable que hemos hecho, pero formular al mismo tiempo para obtener una mayoría amplia tanto en Vila com en San José, i en eso vamos a trabajar los próximos meses. Ja que hem tornat al territori eivissenc, jo també li volia plantejar com pot afectar, si és que afecta d'alguna manera, al seu partit la seva marxa, si em permet, a la política de l'àmbit nacional. Bueno, yo no me voy a ningún lado, yo ya estaba en política de ámbito nacional, estuve en el Congreso, estoy en el Senado, por tanto, no me voy a ningún lado. Yo voy a seguir trabajando al lado de mis compañeros. Mire, si hay una cosa de la que estoy orgulloso como presidente del Partido Popular durante estos 7 años, es que tenemos grandes equipos de gestión, grandes políticos gestionando en nuestras instituciones. El equipo de Vicent Marí en el Consell, el equipo de Carmen Ferrer. Carmen Ferrer sacó un concejal más, después de que Vicent Marí llevaba 3 legislaturas sacando mayorías absolutas. Toni Marí Carraca, el equipo que tiene, Marcos Serra, ¿no? Y los equipos que tenemos. Yo de eso estoy contento, de que tenemos mucha gente trabajando para dar soluciones a los ibicencos, y vamos a seguir haciendo eso. Y si falla uno, hay 5 más que están dispuestos para arrimar el hombro. Vostè parla d'equips, però a ningú se li escapa que si no hi ha un líder, l'equip a voltes no funciona. Jo li pregunto ja directament qui serà el candidat o candidata del Partit Popular a la ciutat d'Eivissa d'aquí un any.
Home, jo si els meus companys no m'engeguen, doncs m'agradaria que em fessin la confiança per poder governar Vila, per poder presentar un projecte il·lusionant a Vila, per poder dir que a Vila guanyin els ciutadans que volen els seus carrers nets, que volen que la policia faci rondes per la ciutat i avui no la veuen, no? Hi ha dos models. El model del senyor Ruiz, los poderosos ganan y van más deprisa y se les solucionan las cosas, y el modelo del Partido Popular, que está pendiente de que los ciudadanos tengan las calles limpias, que los comercios puedan presentar, ofrecer a sus clientes en condiciones óptimas porque la administración funciona, que la policía está en la calle porque hay que garantizar la seguridad. Eso es lo que plantearemos a los ciudadanos de Vila, esa opción entre dos modelos de ciutat. Així que vostè seràs candidat, repetirà. No, depèn dels meus companys. Jo he dit que si no m'engeguen, jo estic a disposició dels meus companys. Però qui li durà la contrària en el president del partit? Tothom. Perquè tothom, en això consisteix ser president. Posar l'hora de les reunions i que et duguin la contrària. Hem parlat de política nacional, hem parlat de política local, ens queda pel mig la política regional. Unes eleccions que es presenten molt interessants, les pròximes eleccions autonòmiques, que coincidiran també, recordem, amb les municipals i insulars. Hem donat una passa molt important al Partit Popular de les Illes Balears, triant Ana Marga Proens en juliol de l'any passat, amb un congrés que va ser d'una gran unanimitat, Jo feia temps que el Partit Popular de les Illes Balears no veia la unanimitat que es va produir en juliol passat al voltant d'Ana Marga Proens. Per tant, hem donat una passa important per que es produeixi el canvi a Consolat de Mar. Mos queda un any, hem de picar pedra encara, perquè no és fàcil, no? Però jo crec que tenim equip, hem de formular i definir millor el projecte que volem pels ciutadans de totes les illes i a partir d'aquí, novament, aspirar a governar amb majories, aspirar a concentrar al voltant del projecte polític del Partit Popular majories. Miri, a nivell del govern de les Illes Balears, però també a nivell del Consell d'Eivissa, fa 24 anys que no hi ha... Fa 24 anys que tenim alternància cada 4 anys en el Consell Insular i jo crec que seria important que donéssim continuïtat a la tasca que ha fet en Vicent Marí i el seu equip en el Consell i seria molt important que després de 24 anys que poguéssim repetir 4 anys més per acabar tots els projectes que tenen en marxa. Per tant, anar a fer la feina, ningú diu que és fàcil, però crec que si ho fem amb honestedat, si miram de pensar en el que és essencial i no centrar-nos en coses accessòries, jo crec que es produirà el canvi a la comunitat autònoma en maig de l'any 2023. Vaig a demanar-li ajuda a en Juan Torres, que aquestes coses les domina molt millor. A veure, un any, maig, eleccions autonòmiques i municipals. Quan toquen les generals? Ui, això, jo crec que és l'any següent. Sí, això és quan... Però les darreres van ser el 2019... Final de 2023. Final de 2023. Puede ser un año muy importante. Per tant, senyor Maribossó, en fi, queda feina. Hi ha molta feina. Queda molta feina. Hi ha molta feina, sí. Acabará 2023 con el pelo más blanco. Imagino que ya se parecerá más a mí. Bueno, sí, seguro, seguro. Bueno, aquí també influeix la genètica, También. José María. O sin pelo. Li agraeixo moltíssim l'amabilitat que ha tingut d'acompanyar-nos aquesta nit. Moltes gràcies, que vagi molt bé. Moltíssimes gràcies, molt bona nit. I a vosaltres, companys, també moltes gràcies, com sempre. Bona nit. Gràcies. Els esperem en només un minut en el nostre temps de debat. Avui per parlar, ja veuen, de molts fronts oberts.
Ja tornem a ser aquí amb tots vostès. Moltes gràcies per continuar acompanyant-nos en aquest espai d'actualitat. Avui amb el nostre convidat, el senyor José María Vicente Bosó, president del Partit Popular, però també hem parlat de la política de l'àmbit nacional i de la política de l'àmbit regional i, per tant, avui són molts els fronts que ens queden oberts en aquest temps de debat. Avui, en nom del Partit Popular, ens acompanya la senyora Marina Ribas. Què tal? Bona nit i benvinguda. Bona nit, moltes gràcies. Un plaer, moltes gràcies. Feia temps que no venia ara, eh? Sí, ara, bueno, nosaltres tenim diversos representants. Sí, no ho poso en dubte. Simplement que l'hem trobat a faltar, per això li manifestava. Gràcies. Molt bé. Senyor Javier Torres, què tal? Bona nit, com està? Què tal? Molt bona nit. Molt amable d'acompanyar-nos també. Gràcies. Avui ens acompanya en Genedea Interlici en nom de Podem. Moltes gràcies i bona nit. Molt bona nit, gràcies. I avui rebem a Vox al nostre temps de debat, la qual cosa no és habitual, i els explicaré per què. Molts de vostès ja ho saben, però els explicaré que en aquesta taula de debat s'asseuen els partits que tenen, o els representants dels partits que tenen representació en el Consell d'Eivissa. A excepció de quan parlem única i exclusivament de Formentera, que entonces el criteri és el mateix, però en el cas del Consell de Formentera. Però aquesta setmana, i ara els explicaré una mica més en detall, tampoc ens acompanya el Partit Socialista i per tant anem fent una mica de rotació amb la resta de partits que tenen alguna representació a Eivissa, com és el cas de Vox. I avui ens acompanya en el seu nom el senyor Jaime Díaz de Entre Sotos. Què tal? Bona nit i benvingut. Buenas noches, bona nit. Moltes gràcies per acompanyar-nos, molt amable. Bé, com els deia, el Partit Socialista falta en aquest temps de debat, després de gairebé 15 anys en antena, doncs des de la darrera setmana d'abril. Ha passat tot el mes de maig, la setmana passada, bé, totes les setmanes nosaltres hem procedit a la invitació pertinent i la setmana passada ho vam fer d'una manera un poc més formal, demanant a veure si es podia reconduir aquesta situació que desconeixem. Sempre hem rebut una resposta molt... no sé exactament com descriure-la. La resposta és no tenim a ningú que pugui venir. Nosaltres ja fem una interpretació diferent i parlem de veto directament a la televisió d'Eivissa i Formentera i en particular d'aquest programa, la qual cosa lamentem molt. Primera, perquè el Partit Socialista té representació dins del Consell, a més té una llarguíssima tradició en tots els estaments públics d'aquest país i per tant té una gran massa social i un nombre important de votants i per tant l'opinió d'una persona que representi aquesta massa ens pareix tremendament important poder-la donar a conèixer i segona perquè òbviament es veu marmada la tasca d'un debat com aquest que pretén confrontar diferents perspectives des del punt de vista de la política que al final han de resultar enriquidores per vostès que són els espectadors i futurs votants i perquè cadascú es pugui fer la seva pròpia opinió de les qüestions. Dit això, ho lamentem. Jo ja no els hi demanaré sobre aquesta qüestió perquè ja ho vaig fer fa algunes setmanes i crec que és reiterar-nos en el mateix. De tota manera també en els nostres temps d'informatiu avui hem parlat d'aquesta qüestió i hem també sabut quines són les seves opinions. Així que procedirem de la manera habitual si els pareix bé. Farem un primer anàlisi del que ha donat de si l'entrevista amb el senyor María Bosó i després ja serà el temps de la interpel·lació. Començarem, senyora Ribas, per vostè. Sí, jo el primer que voldria destacar i no voldria passar per alt és que estan molt contents de que en José Vicente passi a formar part de l'equip econòmic d'en Feijóo. Ell ja ho ha explicat alguna vegada i ja ho ha dit alguna vegada que ell formi part del Comitè Executiu Nacional respon en aquest esforç que ha fet el Partit Popular a Eivissa, que després de perdre el Consell en 2015 ens vàrem posar a fer feina per recuperar la confiança dels nostres votants, dels eivissencs i de les eivissenques, i així ho vàrem demostrar. En 2019 recuperarem el Consell, recuperarem també, com comentava Sant Antoni, i en centrada en Vicent Marí, jo crec que en el Consell s'ha demostrat que hem recuperat aquesta confiança a part d'ella. Hem de destacar també que els nostres resultats varen ser molt millors que la mitja de Balears, som l'únic Consell de Balears que governa el PP, però també van ser molt millors que la mitja de resultats que va treure el Partit Popular a Espanya. Dit això, una de les coses també molt importants és que l'eix principal de les polítiques d'en Feijóo és l'economia,
les polítiques econòmiques, i precisament avui a Balears s'ha presentat el pla econòmic, que inclou, entre d'altres coses, la baixada d'impostos, una racionalització de la despesa del govern, que arribi reformes estructurals perquè arribin més àgilment els sous a les empreses i en els autònoms, i una millora de l'aprofitament dels fons europeus. Clar, totes aquestes polítiques tenen a José Vicente allí, sí, mos pareix molt important i estem molt contents. Señor Díaz. Hola, yo estoy contento a nivel personal porque conozco a don José Vicente Marigosó. Sé que fue un buen consejero de Economía en la etapa de Bauzá. Era un hombre con una cierta buena fama dentro del mundo de los gestores. Pero claro, lo que yo tengo que decir es que no solamente basta con la gestión, me parece muy bien la gestión económica, pero no es todo en política, no es la gestión económica, y esto es el gran problema que tiene la derecha, es que ha olvidado la cuestión cultural, ha olvidado su ideología, ha olvidado el que parte de unos principios que hoy en día están totalmente diluidos, de una especie de consenso progre rarísimo que ha sido absorbido y fagotizado al servicio de grandes multinacionales y de poderes que nadie sabe dónde están. Es decir, ha perdido el contacto con el pueblo la ideología del Partido Popular. Se ha diluido dentro de una masa extraña e indefinible que está muy próxima al PSOE y muy próxima a los pensamientos progresistas de izquierda, ¿no? Entonces, en ese sentido, nosotros los representamos tenemos que ser críticos, y lo que pasa es que esta vez ya no vamos a ser el pepito grillo de esta situación. Ahora ya vamos a... porque hemos descubierto que la gente nos quiere y la gente cada vez está más cerca de nosotros, y la gente está entendiendo nuestro mensaje, y por ello estamos absolutamente convencidos de que, pese a lo que decía el señor Marigosó en cuanto a que ha habido partidos que crecen como la espuma y que luego se desinflan, bueno, pues con Vox no va a ocurrir, porque Vox tiene unas bases sólidas y ha sabido ganarse a una parte del electorado muy importante, y que cree no solamente en que la gestión económica es imprescindible, sino que además cree que hay una serie de valores que hay que defender y que hay que fomentar. En ese sentido, pues yo discrepo de la teoría de José Vicente. Tampoco quiero monopolizar la conversación, luego continuaremos. Senyor Torres. Bé, jo primer de tot, i ja ho vaig dir per xarxes socials, crec que sempre és positiu que qualsevol partit tingui representants, si és de les Illes bé i si és d'Eivissa, especialment millor. Jo crec que amb les grans problemàtiques que tenim aquí, que moltes voltes no s'entenen a Madrid, no s'entenen, crec que serà molt positiu tenir una veu allí. Per tant, és algú que celebram. En el final, és curiós, no?, com que els grans partits es poden permetre caure en polèmiques internes molt importants, molt greus, i com això pràcticament no els hi passa factura. Això, com deia José Vicente, potser mos passa a alguns partits dels nous, com ell qualificava, i segurament no ho comptaríem. De fet, qualsevol mínim error es paga molt car, i evidentment nosaltres mateixos ho hem vist. Dit això, crec que s'arribava d'en Feijóo, ja veurem com planteges fer política d'oposició, fer política nacional. Jo crec que en Pablo Casado tenia un perfil molt més destructiu, crec que la gent en general no agradava, i esperem veure un canvi de tendència, més que res perquè en el final la feina de l'oposició, quan estàs en oposició, és fiscalitzar, és proposar, és ser propositiu, i és el que necessita i el que demana la societat espanyola. La societat no demana més polarització, més discussions, més tu fa 8 anys, o tu fa 12 anys, o tu fa 16 anys vas fer això altre. La gent el que necessita són solucions i evitar polèmiques. Ha parlat de que els nous partits aporten inestabilitat. Jo vull posar dos exemples, un d'aquí i un altre una mica més llunyà. A Andalusia hi ha hagut un canvi radical gràcies a un govern de coalició de Ciutadans i del Partit Popular, i gràcies a la gestió en l'àrea d'economia que du Ciutadans, Andalusia s'ha col·locat de la cua d'Espanya en les primeres posicions. Això, evidentment, al Partit Popular no li interessa explicar-ho. Nosaltres ja fèiem aquest esforç d'explicar-ho, però pareix que a ells se'ls oblida intencionadament. I és un govern que ha funcionat molt bé. I aquí, a Eivissa, en el Consell, jo formo part de l'executiu, vàrem pactar el president, en Vicent Marí i jo, hi ha una coalició Ciutadans-Partit Popular, i crec que respecte a el que va passar la passada legislatura o el que veiem en alguns ajuntaments d'Eivissa mateix durant aquesta legislatura, és un govern estable que està per fer feina i per aportar solucions. Per tant,
està bé que reconeguen algunes coses per una banda, però s'ha de ser coherent i rigorós, i crec que en aquest cas no pot aplicar un concepte general a tots els partits polítics, perquè crec que Ciutadans ha portat coherència i estabilitat a tots els governs on està. Bueno, si em permet, senyor Torres, el senyor Mari Bossó s'ha dirigit als nostres espectadors parlant meravelles de vostè o d'una part de la seva gestió, al mateix temps que també els ha posat dins d'aquest sac de nous partits suflé, no? Podríem dir? Per això me refereix, que no es pot posar tothom dins el mateix sac quan els fets demostren el contrari. Això li agraeix a José Vicente, però la realitat és aquesta. També estan governant altres llocs amb ells, en alguns altres llocs amb el Partit Socialista o amb altres formacions polítiques, sempre intentant pactar amb partits moderats i centrats i en general no protagonitzant polèmiques. Això, per desgràcia, veiem que ho fan altres. Ojalà no ho fes ningú. Senyor Diterlizzi. Sí, jo evidentment li vull desitjar a José Vicente Marí Bossó tot el millor en la seva nova responsabilitat en l'executiva estatal del PP, tant a nivell personal com a eivissenc, no? Com ha dit en Javi, que és molt important tenir persones d'Eivissa en els òrgans directius dels grans partits. A més, ell, concretament, és una persona educada, tranquil·la, elegant, amb la qual aporta un punt positiu a la política perquè això permet un debat. No és l'alegria de la Huerta, que digamos, per això jo li vaig fer el protagonista d'un parell d'articles que vaig escriure que es deien El Club de los Sepultureros, i bueno, però això no vol dir res. És una persona seriosa i en aquest sentit tot el millor. Ara bé, aquest Mari Bossó no és un desconegut, com ha dit aquí el representant de Vox, amb un punt de vista completament diferent del meu. Ell té un passat, i un passat molt clar com a conseller d'Economia del govern Bauzá, un període durant el qual es va doblar el deute públic de la comunitat autònoma, passant de 4.000 a 8.000 milions d'euros. Es van despedir milers i milers de funcionaris públics, especialment metges i professors, provocant el problema que encara arrastram de debilitat dels serveis públics. També es va deixar tirada la població en aquella crisi que va ser la causa de tot això, al contrari del que s'ha fet en aquesta crisi, i es va provocar la ruïna de la comunitat i un atur brutal. Això és la gestió que, naturalment, el representant de Vox li pareix fantàstica i que ha estat ruïnosa de Mari Bossó de la comunitat autònoma. Això per un costat. Per altra banda, a mi m'ha parescut molt preocupant que hagi minimitzat la corrupció del Partit Popular d'aquesta forma fins a silenciar-la. El motiu per al qual han fet dimitir a Casado és perquè ha denunciat la corrupció d'Ayuso i han fet dimitir el que havia denunciat la corrupció. Aquesta és la causa, no és una crisi que ells estaven preocupats i no sé què de popularitat. És el motiu, la corrupció. I també, l'altra cosa que ha citat, la moció de censura que va descavallar en Rajoy, va ser a causa de la podredumbre corrupta del Partit Popular. Entonces, que es minimitzin aquests fets és preocupant, perquè vol dir que tampoc es posarà massa interès en prevenir que es tornin a repetir aquests episodis vergonyosos d'utilització fraudulenta dels recursos públics. Ell, a nivell econòmic, és un neoliberal dogmàtic, d'aquestos que creuen que quan més diners li deixes a la butxaca als rics, millor hi anarà a la societat. I és preocupant en aquest sentit que Feijóo el tingui com a conseller econòmic a l'executiva, perquè probablement serà la mateixa política. I a mi tampoc m'ha agradat que hagi intentat enganyar la gent dient que la inflació tan desbocada i terrible que tenim ara és culpa del govern de Sánchez. Sánchez no serà res de l'altre món, però la inflació és cosa de tota Europa. De tota Europa i, a més, és a causa de la guerra d'Ucrània. O sigui, ara bé, voler enviar armes i que es pugui defendre Ucraïna de Rússia em sembla fantàstic, però s'han d'assumir també les conseqüències i no acusar i fer política barata i populista acusant el govern espanyol de la inflació quan és un tema de tota Europa. Vagi acabant, senyor Diterlizzi. Senyor Torres, vostè volia portar... Sí, hi ha una qüestió, estic d'acord parcialment en el que ha dit en Jean Andrea. Sobre la inflació,
perquè és cert que la inflació disparada que tenim ara no és exclusivament culpa del govern. El govern en part és responsable o corresponsable, però hi ha que recordar que la inflació ja estava disparada antes de que comencés aquest conflicte bèl·lic, aquesta invasió de Rússia cap a Ucrània, invasió totalment injustificada. Això tothom crec que ho recorda. Els preus ja començaven a pujar a finals de l'any passat, quan va acabar l'estiu. Segurament la situació s'hagués acabat regularitzant, perquè sortíem d'una pandèmia, d'una parada de producció, la demanda s'estava recuperant i era algo transitori, però hi ha que recordar que amb una bona gestió impositiva, és a dir, tocant impostos com toca, això segurament es pot suavitzar, com han fet altres països. Espanya igualment està en el top d'Europa. A tota Europa hi ha inflació, a tot Occident, a tot el món hi ha una inflació disparada per culpa d'aquests conflictes, però Espanya especialment. A Alemanya, per exemple, n'hi ha més. A Alemanya, que és aquest exemple... He dit que està en stop. Sí, no, que aquest exemple de gestió econòmica que és Alemanya té més inflació que en altres. Jo volia fer una reflexió que m'he deixat en la meva primera intervenció, que han passat ja molts d'anys des que el bipartidisme va perdre la seva hegemonia de governs amb majories absolutes. Era molt raro, de fet, veure un pacte, un govern de coalició a Espanya, llevat de millor llocs com Catalunya, on hi havia hagut el tripartit o qüestions similars, hi havia majories absolutes a pràcticament tots els ajuntaments importants, ciutats, comunitats autònomes, etc. I crec que el Partit Popular ha d'assumir, perquè en les paraules d'en José Vicente Mariboso no s'ha reflectit això. Ells pensen, ells parlen... no sé si s'enganyen ells mateixos o la ciutadania, ells saben que no governaran en majoria absoluta en la immensa majoria dels casos i saben que tenen que explicar la seva política de pactes postelectorals. I quizà el fet de no voler explicar-ho i el fet de no voler assumir que no trauran majories absolutes és perquè no volen reconèixer en qui pactaran amb tal de governar, com ha passat a Castella i Lleó. I crec que això és molt significatiu. Nosaltres, com a ciutadans, com a formació, estem en un moment molt complicat, però hi ha molts de llocs com a Eivissa mateix on aguantam molt bé i on podríem repetir govern. I formacions que s'apropen en el centre crec que som les responsables d'aportar aquesta estabilitat, aquest rigor, anem a centrar-nos en resoldre els problemes, en gestionar, en fer la política que hi ha que fer i no en muntar espectacles. A Castella i León, amb el pacte del Partit Popular amb Vox, a part de que Vox es veu que la seva major aspiració era aconseguir una vicepresidència sense cap funció, no han passat ni 2 dies i ja hi ha espectacles lamentables dins del Parlament, dins de les Corts. Per tant, ostres, a jo m'hagués agradat que hagués entrat dins aquesta qüestió. Senyora Ribas. Sí, jo el primer que volia respondre és al senyor de Vox, en Jaime, dir-li que, clar, ell ha presentat com que el Partit Popular tira de gestió. És que, efectivament, estan molt orgullosos de la nostra gestió i estan molt orgullosos dels nostres valors. Ja vàrem presentar projectes d'àmplies majories que han tingut molt bons resultats i tal vegada és cert que hi ha partits, com en aquest cas Vox, que ha de tirar d'ideologia perquè no pot presumir d'una gestió i no es pot recolzar amb una gestió perquè no la té. Això per començar. I llavors, clar, contestant en Jan Andrea, parla de la ruïna més absoluta i efectivament, la ruïna més absoluta en què l'esquerra va deixar aquesta comunitat. Es varen tenir que pagar forats enormes i els va tenir que pagar José Vicente com a conseller, però la ruïna era de la comunitat i la ruïna no la va dur el Partit Popular, la va deixar l'esquerra en aquesta comunitat. Això vagi per davant i quedi ben claret. S'ha doblat el deute durant el seu mandat. I a més, un altre tema sobre la inflació, i és que, com deia en Javi, la inflació és cert que s'ha empitjorat des que hi ha la guerra, però també és cert que ja venia d'abans, però és que, a més, és cert una altra cosa. Des que tenim aquesta inflació disparada, també s'ha disparat la recaptació del govern. Només en els 2 primers mesos de l'any s'han recaudat 7.500 milions més d'impostos del que es preveia. I això s'ha de poder repercutir en la gent d'alguna forma. I què diu el Partit Popular? Com que tenim aquest marge, perquè tenim aquest marge de maniobra, rebaixem els impostos a la gent. Existeix aquest marge. Por alusiones, me gustaría decirte que efectivamente Vox no tiene experiencia de gestión política, pero hay muchas personas en Vox que sí tienen experiencia de gestión política. Lógicamente, Vox no ha estado nunca en la gestión política real porque nunca ha gobernado en ningún lugar. Ahora, en Castilla y León,
la gestión económica y la gestión política van de la mano, y ahí se verá si Vox, que es el partido de lo razonable, del sentido común, es capaz de aplicar las políticas económicas de las cuales viene hablando. Es decir, que no es nada más que la defensa de la pequeña y mediana empresa, que es la verdadera creadora de empleo, y el favorecer el que la actividad económica crezca, pero a base de todo funcionará siempre y cuando tú seas capaz de crear empleo. El principal problema que tenemos, no nos engañemos y seguimos teniendo, es el problema del empleo. Y por lo tanto hay que crear más empleo que nunca. Tenemos mucho que recuperar. En eso Vox tiene los pies bien por sobre la tierra. Y la gente de Vox sabe perfectamente de qué estamos hablando. Porque la gente de Vox es la gente de las 6 de la mañana. Es la gente que está conduciendo un camión durante 16 horas seguidas. Esa es la gente de Vox y ese es el plan de Vox. En cuanto a lo que estás diciendo, estoy de acuerdo contigo con que el problema, tú me acabas de decir que en los últimos años se ha multiplicado por 2 la deuda de la comunidad autónoma. No, y cuando gobernaba Bauzá y él... Vete a decirme ahora qué está pasando con la deuda española. Joder, desde que estáis en el gobierno, parece como que es dinero de nadie. Coño, estamos ya casi con el 140% del PIB. Y menos mal. Eso es una barbaridad. Eso es un plan europeo. Eso es un plan europeo que nos ha permitido salir de la pandemia. Claro, es un plan europeo que no nos ha permitido nada. Es una mala gestión de la pandemia y una mala gestión de la economía desde que vosotros estáis en el gobierno con el PSOE. Desde que se ha montado este gobierno extraño de gente separatistas, gente como vosotros, que nadie sabe realmente lo que quieren, y que además estáis más cerca de Rusia que de Europa. Nosotros, pero si Putin es de Vox, por favor. Sí, claro, la Unión Soviética es de... ¿Y qué tiene que ver la Unión Soviética que se extinguió hace 30 años? Usted sabe que estamos en 2022. Esos son los tuyos, ¿Lo sabe usted? son los tuyos, lo sabes. Bueno, pues a ver, yo quería comentar un par de cosas que han dicho los representantes del PP y de Ciudadanos respecto a los nuevos partidos. Dice Javi que Ciudadanos daba estabilidad en algunos gobiernos y que ahora el PP lo que ha hecho es pactar con Vox. Efectivamente, allí donde el Partido Popular tenía el botón atómico de convocar elecciones anticipadas, allí ha roto el gobierno con Ciudadanos para abrazar a Vox. Con todas las encuestas que le decían eso, además. No es que fuera una sorpresa. Sí. Y aquí, en Baleares, no tienen el poder. En Ibiza, si el Consell se pudieran convocar elecciones anticipadas, hubieran hecho exactamente lo mismo. No te ilusiones. O sea, los abrazos son abrazos del oso para estritularte, ¿vale? Y eso se ha demostrado en toda España, no es que sea una teoría. Respecto a lo que ha dicho la representante del Partido Popular, que l'Estat està recaptant més a causa de la inflació, efectivament. I efectivament s'ha de fer alguna cosa amb aquells surplus. S'han d'adequar les pensions dels nostres majors, cosa que vosaltres no heu fet més que retallar. Nosaltres amb aquest surplus de recaptació pagarem l'increment de les pensions perquè no perdin poder adquisitiu els nostres majors que tant han treballat. I que ara, si no fem això, no podríem tenir la mateixa capacitat econòmica per causa de la inflació. No treure impostos als rics com voleu fer vosaltres, gràcies a tenir un surplus, sinó augmentar les pensions per compensar la inflació. Respecte al que ha dit el senyor de Vox, alucinante, no tendrá ni un puto voto en Ibiza. Usted no sabe ni siquiera, dice que el principal problema es el trabajo y no sabe que aquí hay pleno empleo y que los empresarios no encuentran trabajadores y los quieren tener de fuera. Porque no hay vivienda suficiente ni hay nada. Sí, porque hay demasiado turismo, simplemente. Sí, hay demasiado turismo. Demasiado. Por lo tanto, aquí no falta trabajo, turismo. Sobran turistas. Y usted, si dice que el problema de Ibiza es el trabajo, no tendrá ni un maldito voto. Que sobra turismo. Claro, por supuesto, si no hay trabajadores, ¿para qué queremos turistas? Para que se forren los empresarios. Para eso los quieres tú. Son turistas. Sobran turistas. Cuando hay pleno empleo y nadie quiere trabajar de aquí en ese sector, quiere decir que ese sector está inflado y hay que reducirlo. Porque daña al medio ambiente, no hay trabajadores, tienen que traer gente de fuera. ¿Para qué? Para que los empresarios ganen más y más. Me está encantando lo que estás diciendo. A mí también me encanta, porque no tendrás ni un voto en Ibiza. Ni un voto en Ibiza. Déjame hablar un momento de la inflación. Un segundo nada más de la inflación. Estás hablando de que con la inflación se van a pagar las pensiones. Pero tú sabes... No, yo no he dicho eso. He dicho con el extra de recaudación. Tú sabes que la inflación es el impuesto más injusto que existe. ¿Por qué? Porque está afectando al consumo general de la gente. Pero nadie quiere la inflación. Eso es una desgracia que viene por una guerra que todos hemos pensado que era justa. Sí, que era justa para no dejar que Putin... Y tú puedes reducirla, puedes reducir impuestos que están relacionados con el consumo.
Claro que sí. Pero ¿qué es lo que pasa? Que es muy fácil recaudar, toma, gasolina, echa gasolina que te voy dando más y más. Los de la gasolina sois vosotros, nosotros somos del coche eléctrico, de la gasolina, los que niegan el cambio climático sois vosotros. És lo mismo. Sí, claro. Jo, sense que serveixi de precedent, li tornaré de raó al senyor Dieter Litzzi, perquè efectivament Vox és el partit d'en Putin, perquè fins fa un parell de mesos, just antes de que comencés aquesta guerra a Ucrània, aquesta invasió, hi havia fotos molt famoses, els agradava molt fer reunions entre Le Pen, Orbán, el senyor president de Vox, Santiago Abascal, i estaven molt orgullosos. I na Le Pen, la que es presentava contra les darreres eleccions a França, va tenir que tirar a la bessura pràcticament 1 milió de papeletes que sortien amb una foto dansa sa mà amb en Putin i orgullosos i presumint d'això. En el final, tot el que és igual s'acaba juntant, i crec que la gent això ho ha pogut veure. En el final veiem com hi ha un partit, com li passava a Podemos en el principi, i Podemos ara presenta propostes, els elabora, podrem estar d'acord o no, estiran acertades o no, però han passat dels lemes i ses suflames a intentar, els hi ha tocat gestionar, estan governant, per exemple, tant en el govern d'Espanya com en el govern balear, i després la gent els jutjarà per aquesta gestió, però veiem com una formació com Vox, amb lemes, soflames i somos de los trabajadores de las 6 de la mañana, perdonin, la vida és molt més complexa que això. La vida és molt més complexa que 4 lemes. La gent el que vol és evitar polèmiques, evitar espectacles com els que ja està dant el segon dia Vox a Castella i Lleó, on estan governant. Per tant, jo crec que seria molt negatiu tornar a això. I el senyor Díaz Entresotos ho ha dit, Vox és un partit nou amb gent que no és nova i que ha estat en política. El senyor Entresotos mateix ha estat regidor del Partit Popular 8 anys, si no m'equivoco, i si no ja em corregirà. Per tant, a què aporta això de nou a la política eivissenca, en aquest cas particular que estem tractant? Jo el que em sap mal, en el final de tot això, és que hi ha molta gent que jo entenc que està molt desencantada en la política i que en lloc de buscar justícia, busca venjança, i que en lloc de pensar en el cap o inclús en el cor, pensen en l'estómac. I clar, Vox aporta una solució en els que pensen en l'estómac. I crec que això és molt negatiu per la democràcia. Hi ha que fer pedagogia per explicar aquestes coses. I jo crec que el que vol Vox, que al final és tornar a la política de rojos i azules, és una cosa del segle passat. I la política és molt més complexa, que això hi ha molts més matisos. I crec que al final ningú surt guanyant amb aquesta manera de fer política. Creo que estás en la misma línea de exagerar las cosas y de sacar las cosas de quicio y de intentar demonizarnos. Bien, seguid demonizándonos. Pero es que estamos siempre lo mismo. Ahora dicen que somos el partido de Putin, pero ¿a quién se le ocurre semejante cosa? Pero por el amor de Dios, sois vosotros los que no queréis armar a los ucranianos contra estos energúmenos que han invadido un país. Pero si está ayudando a Díaz, está de acuerdo. Vale, se ha dicho que su partido no lo está. Su partido es el que se niega a que se ayude a Ucrania. Por amor, no, ¿cómo intentas dar la vuelta a las cosas? Pero ¿qué tendrá que ver una cosa con otra? O sea, intentar evitar una guerra mundial y nuclear sí. Es muy distinto de que de la evidencia. Vayamos a los hechos. Vayamos a los hechos. Perdona, Marilina, muy rápido. Vayamos a los hechos. Vuestros amigos europeos con los que os hacéis fotos y reuniones y congresos son los primeros que niegan o vetan los bloqueos y las sanciones a Rusia, los que ponen más impedimentos. Sois lo mismo. Sois lo mismo. No impedimento, sino una transacción. Con el asunto ha sido Orbán en Hungría. Exclusivamente. ¿Por qué? Porque es un país que depende 100% de los suministros que tiene que recibe de la Unión Europea. La excusa se construye como quizá si me disculpeu, per centrar una mica el tema, perquè si no acabarem parlant de sembrat d'arròs a Xina. Per matitzar una mica les paraules que deia en Jan Andrea, que Jan Andrea té una bola d'aquestes de vidre i ella vaticina i endevina. A veure... Porti-la el proper dia, per favor. No, és que ell fa les seues càbales i resulta que el senyor Vicent Marí, que el jutja tantíssim, o també va venir aquí jutjant el senyor Feijóo quan és una persona que du 4 majories absolutes. El senyor Vicent Marí, tras tantes a Sant Eulari, en José Vicente, que va ser la persona que va remuntar la comunitat i que va pagar els forats que va deixar l'esquerra. Jo crec que és molt fàcil venir aquí tots els dimecres a jutjar quan
quan ja s'ha gestionat i a veure, Jan Andrea va ser coordinador de transports en el Consell, no van fer ni un carril bici, o sigui, jo crec que credibilitat dels teus vaticinis és mínim. Ara, també voldria matisar, ha dit per 2 o per 3 vegades que som nosaltres els que varen baixar les pensions. Disculpi, però aquí és l'únic partit que va congelar les pensions en 2010 va ser el Partit Socialista amb en Zapatero com a president del govern. Jo crec que se poden dir mentides, però amb una mica de vergonya, perquè aquesta no he dit que sou els únics. He dit que el que heu fet és congelar-les mai. Qui les va congelar? El senyor Zapatero sí, però en 2010. la pujada del 0,25 que ha posat Rajoy és igual a congelar-la. I jo no tenc que defensar a Zapatero per res, perquè el Partit Socialista no és el meu partit. Per tant, jo no he dit que vosaltres sou els únics. He dit que les heu congelat. Un 0,25. No les hem congelat. Un 0,25 és una tomadura de pelo. Una pujada del 0,25 és igual a congelar... Això pot ser la teva opinió, però tu era saps... €1 o €2 al año de incremento. Si és la meva opinió, d'acord. Jo crec que és una tomadura de pelo, ¿vale? Tu saps que un 0,25 no és €1 o €2 a l'any, segons de quines pensions. I ho saps perfectament. Els que tenen grans pensions tampoc necessiten que se'ls incrementin. Permeti'm, ens queden els darrers 10 minuts de debat i hem parlat de geopolítica, hem parlat de l'àmbit nacional. Permeti'm baixar la pilota a terra i parlem d'Eivissa, o d'Eivissa i Formentera si volen, i parlem del que es preveu en les pròximes eleccions autonòmiques que estan aquí, estan pràcticament a tocar. Amb el panorama actual, amb la experiència d'aquests darrers 3 anys, del que portem de legislatura, i què és el que es preveu. Li hem preguntat obertament al senyor Mari Bossó per la seva política de pactes. Bé, el senyor Bossó ha estat, en fi, no m'atreviria a posar-hi un adjectiu, però ha quedat molt bé. No ha acabat de definir massa bé si finalment pactarà o no pactarà amb Vox. No sé si la senyora Ribas s'atreviria a afinar una mica més en aquest sentit. A veure, jo afinar una mica més, no sé, més que el president, difícil, però sí que m'agradaria matisar. És a dir, el Partit Popular és un partit amb essència de govern, o sigui, a nosaltres ens mou governar, perquè pensam que tenim les polítiques, perquè pensam que tenim els projectes i perquè pensam que arribarem a àmplies majories. Ja ho hem demostrat altres vegades i creiem que ho podrem tornar a fer. És cert, i s'ha parlat en l'entrevista, que hi ha aquesta anomenada ola Feijóo, que crec que és positiva, crec que ens ha dat un respir, però també crec que aquí a Balears tenim unes polítiques molt bones. Des que hi ha Anna Marga no només se fa oposició, sinó que també se fan propostes. Han fet una proposta alternativa a la llei turística, han fet una proposta de polítiques fiscals. Nosaltres no ens centram només a dir el que està malament, sinó això està malament, però això és el que a nosaltres ens agradaria fer i això és el que posam dalt la taula. I creiem que amb aquest camí, amb aquestes postures, sí que podem arribar a aquestes àmplies majories i governar amb majoria. Li pregunto ara doncs a vostè, senyor Díaz, ¿vostès pactarien amb el Partit Popular si es dona...? Nosotros escucharíamos las pretensiones del Partido Popular para permitirle o no permitirle gobernar con nosotros. O sea, creo que lo están planteando al revés. Es decir, nosotros no vamos a mendigar ningún gobierno, ni muchísimo menos. Probablemente tengan que ser ellos. Porque tal como están gestionando toda la ideología política, la gente está abriendo los ojos. Está abriendo los ojos a lo que está pasando. El gobierno balear, el Parlamento balear es donde se deciden la mayor parte de las cosas importantes para la vida de los ibicencos, los formentereses, los menorquines y los mallorquines. El grado competencial de la comunidad autónoma es tan grande que asuntos como la sanidad, la educación, la normalización lingüística, todo este tipo de cosas son competencia todo de la comunidad autónoma y por lo tanto políticamente es un lugar en el cual hay que luchar para conseguir lo que se desea, para que todos los habitantes de las Islas Baleares sean iguales ante la ley e iguales ante la realidad, que no encuentren
no se encuentren las dificultades y los problemas con que se encuentra hoy en día cualquier persona que quiere trasladarse a vivir a Baleares y que se encuentra con un panorama desolador en el cual lo único que está haciendo es estar obligado a educar a sus hijos de forma monolingüe, salvo que se vaya a un colegio extranjero. Y ya sería el colmo. Ya sería el colmo que para tener que estar, para poder estudiar en español en Baleares, hubiera que montar un colegio mexicano, que sería la única forma. Un colegio mexicano sometido al régimen mexicano de educación podría ser un colegio en el cual vehicularmente se podría estudiar en español. Es la única forma, tanto privada como... privada, porque pública no hay, pública está prohibido. Entonces, eso, la libertad de acceso a la función pública, el asunto lingüístico en la función pública está provocando los problemas que está provocando. Y en ese sentido debo decir que el PP es en parte culpable de este asunto. Parte culpable y muy culpable. Y además está mostrando una postura tibia en este asunto. Hace unos pocos días hubo una votación en el Parlamento Balear en el cual se negó a convertir el catalán en un mérito y seguir manteniéndolo como un requisito previo. Entonces, claro, esto hay que explicárselo a la gente, porque la gente no lo entiende así. Es decir, si es que está muy bien que todos hablemos en ibicenco, hablemos en formenterés, en mallorquín o menorquín, me parece muy bien, y que lo utilicemos en nuestra vida, y que la calidad del servicio público consista en que una persona pueda libremente dirigirse a una administración en el idioma de su familia y en el idioma de su tierra. Por supuesto que sí, eso se llama calidad. Pero la calidad no está negada, no solamente no está negada, sino que hay un valor superior a ese tipo de calidad, que es el acceso libre al trabajo. Y el acceso libre al trabajo está garantizado por el mero hecho de que estamos en una Constitución española que permite que una persona se pueda desenvolver en español por todo el territorio nacional. Bueno, a veure, és cert que hi ha diferents sensibilitats i que hi ha diferents programes. En el moment en què nosaltres, si arribés el moment i se dés la situació de que haguéssim de pactar, òbviament, entenem que tindríem la majoria de vots i també entenem que, per tant, seria un pacte amb algun partit que acceptàs el nostre programa i les nostres idees. Òbviament, no podríem pactar amb partits que van contra el nostre programa, contra les nostres idees i contra les nostres ideologies. Jo hi ha diverses coses que volia comentar. Molt breu, per favor, que se'ns acaba el temps. Que és curiós que aquí estan parlant de pactes, es segueix negant la realitat que ha passat en altres llocs on el PP deia no pactarem amb l'extrema dreta i després han pactat amb l'extrema dreta. És que si ho faran, que ho diguen sense complexes, és que no passa res. Jo crec que és una mala notícia i crec que es tindrien que fer coses com es fan a Alemanya o en els països nòrdics o en el centre d'Europa, on els partits moderats a dreta i esquerra pacten entre ells. Na Merkel governava amb el Partit Socialista Alemany, perquè mos entenguem. I què passava? Res. Alemanya era la primera potència d'Europa i hi ha que recordar que el Partit Socialista i el Partit Popular sí que pacten. Pacten el repartiment del Consell d'Administració de Ràdio i Televisió Espanyola, pacten el repartiment del sistema judicial, que ara pareix que està bloquejat però que ho han pactat sempre, pacten els nomenaments importants com la Fiscalia o l'Agència de Protecció de Dades estatal, per tant que pactin també el que realment necessita la gent i que de fet això ho deixin de pactar i facin procediments independents. I només un comentari sobre el que deia el senyor Entresotos de Vox. Ha posat en valor el Parlament, però si Vox és el partit que menys feina fa en el Parlament, si quan es tramiten els pressupostos de la comunitat autònoma, que és el més important que es fa allí, que és el que projecta com es té que governar durant tot l'any, que se fulla de ruta, no presenten ni una sola esmena, només presenten enmienda a la totalitat. Tots els altres partits, tots, mos miram cada partida per partida, presentam esmenes i els debatim, negociem, intentem treure coses. Ells no fan res. Si és que són els primers que deixen per en terra la feina del Parlament, el qual me crida poderosament l'atenció que hagi afirmat el que ha afirmat. Niego la mayor. Sí, niega la mayor, pero lo pueden mirar. Claro, nadie puede comprobarlo. Sí que se puede comprobar, sí que se puede comprobar. Nosotros tenemos 3 representantes en el Parlamento Balear. 3 representantes que están continuamente, día tras día, sí o sí, todos los días, ya sabemos lo que hacen. Todos los días, están interviniendo en el Parlamento Balear. Sí, si intervenir, intervienen, discursos hacen. Intervienen y discursos hacen. Trabajo poco. Bueno. Se puede comprovar. Senyor Terlizzi, 2 minuts perquè acabem. Sí, nosaltres encaram aquest nou cicle, últim tram de la legislatura i ja l'últim any, que ja és preelectoral, amb bastant expectació i il·lusió, perquè
Nosaltres sabem que som l'única veritable alternativa a la política de les dretes. L'única, som els únics que volem realment posar límits al turisme per preservar els drets dels residents i el medi ambient de cara al futur, a les futures generacions. Som els únics amb aquesta valentia, incloent el PSOE, que mai ha tingut aquesta valentia i l'ha demostrat amb la votació recent en contra de la nostra esmena per insonoritzar els beach clubs, que representen una molèstia insuportable per a moltíssima gent, tant veïns com banyistes. No? Per tant, en aquest sentit, també hem de valorar que aquesta divisió, fragmentació de les dretes que lluitaran entre elles també obre un escenari més favorable per nosaltres. Nosaltres volem ser la primera força de l'alternativa i si els nostres vots sumen amb el Partit Socialista, liderar un govern insular realment de canvi i realment de protecció dels drets de la gent i del medi ambient. Un govern verd i social. Aquesta és la nostra expectativa i la nostra proposta. Molt bé. Te ha faltado la perspectiva de género. No lo has dicho. Caray, miri. Te la dejo a ti, que sois el machismo encarnado. La encarnación del machismo puede hablar de feminismo. Vosotros sois los que no queréis que las mujeres sean mujeres. Hombre, vosotros negáis la violencia de género. Nadie niega la violencia de género. La violencia de género está ahí. Pero vosotros no hacéis nada para solucionarlo. Bueno, nada. Acabamos de hacer una ley que se llama Solo si es sí. Acabamos de aumentar los derechos de las mujeres para poder abortar cuando quieran. Qué y vosotros queréis negarlo todo. Qué bonito. Lo que estás diciendo es que ahora, como pueden abortar, ahí estoy ayudando a las mujeres. Si una mujer quiere abortar, tiene que hacerlo gratuitamente y con seguridad. Me parece muy bien. No irse a Suiza como en el tiempo de Franco que tanto añoras. Vale. Senyors, ho hem de deixar aquí. Hem exhaurit el nostre temps. La pròxima setmana serà el darrer Bona nit, Pitiuses, d'aquesta temporada. Ja veurem qui ens acompanyarà i ja veurem quins seran els temes a abordar. Moltes gràcies a tots quatre per la seva amabilitat d'acompanyar-nos aquesta nit aquí. Que vagi molt bé. Bona nit. I a vostès els esperem el pròxim dimecres. Molt bona nit. Que vagi molt bé. Molt bona nit.